Bueno, sempre que veig l'equip entrenar, sempre m'entra enyorança, perquè el que t'agrada més és entrenar i participar. Però bueno, estem per altres, en altres termes ara i altres coses, però bueno, ja m'agradaria poder seguir entrenant i en llocs com aquest, no? Amb bon clima i amb bones instal·lacions. Sí, vaig fer diversos estatges, aquí a la ciutat de Manchester també en vaig fer un any, i bé, hem recorregut tant aquí com a Holanda i altres països d'Europa, hem recorregut moltes ciutats. Hem jugat aquí partits amistosos amb Bolton, aquí la zona que és molt a prop Bolton, a Sheffield, després també Birmingham, Aston Villa, Leicester, Everton, vull dir que hem fet molts partits per aquí. Va, és la concepció futbolística força diferent. Encara que ara el futbol anglès està canviant molt per l'arribada d'entrenadors estrangers i que porten una altra visió, però sempre era un futbol molt més físic, de força que de qualitat. I això és una mica el que ha predominat el futbol anglès els últims anys, 4 o 5 anys, amb l'arribada de nous entrenadors. Hi ha una altra manera de veure el futbol, d'entendre també una mica el futbol, i cosa que abans costava molt en el futbol anglès, que s'estan obrint molt a nous conceptes futbolístics. Bé, crec que la idea és anar creixent, anar millorant. S'estan donant, crec, passos sòlids i passos endavant. Creiem que aquest any hem afiançat encara més el primer equip, la plantilla, intentant portar jugadors que siguin capaços de formar un grup molt fort, i evidentment això fins que no comenci la Lliga i comencin els resultats no sabrem on ens aporta, però estem il·lusionats que pot ser un bon any, que es pot disfrutar, i hem de veure com va evolucionant l'any.